Dolça Aurora, tinc una rosella per a tu, fada dels silencis. Espere desesperadament la calma dels teus besos. He comprès que el temps no cura les misèries, que sóc teu, que em sé teu sense remei. Lluna clara, dolça aurora, melodia infinita. Per pur azar vingueres en la meua tardor gris, sirena de l'atzur infinit. Et feres present un jorn, vestida de somriures, tendra i plaent, innocent com una primavera. Dolça criatura enlloradissa, núvol blanc dels meus somnis, perfecta maga de la meua realitat. Fes-me una abraçada, com només tu saps fer-la. Estima'm, vine a veure'm, apaga la meua set. Serem hostes de l'amor fugisser, tindrem la certesa d'estar vius, de no ser ànimes en pena, de fer nostre l'amor més bo. Mirar-te sense treva, besar els teus llavis, palpar la teua pell, per pur azar.